Anem a realitzar ara el trasllat de sedestació a sedestació, és a dir, d'estar assegut a assegut, ja sigui de llit a cadira, de cadira a cadira, de cadira a lavabo, etc. El que sí que és necessari en aquesta mobilització és que la persona sigui capaç d'aguantar uns segons la bipedestació, uns segons mínims per poder pivotar sobre els seus peus per poder canviar de superfície d'apoio. Col·locarem les cadires perpendiculars entre elles i ben properes. L'extremitat amb més força serà la que quedarà més propera a l'altra cadira. Retirarem el reposapeus per evitar qualsevol cop a les cames i el reposabraços més proper per facilitar la transferència. Frenarem la cadira de rodes. Després vetllarem per la correcta posició de la persona usuària, o sigui, un bon recolzament de peus a terra i, si és possible, els glutis avançar-los en el seient. Enquadrarem l'extremitat sana amb una cama entre els seus peus i l'altra per fora de la cadira, si és possible. Flexionarem els nostres genolls, apretem els glutis i abdominals i mantenim l'esquena recta. Agafarem l'usuari per darrere de les seves espatlles o pel pantaló i li demanarem que ens agafi de les nostres espatlles. Quan l'usuari no pot realitzar cap moviment actiu de braços, els bloquejarem sobre el tòrax perquè no interfereixin en el moviment. Un cop tenim les preses agafades amb consistència i la nostra posició és la correcta, farem un ràpel. És a dir, de la posició de cadireta, traslladarem el nostre pes del cos cap endarrere, utilitzant l'usuari com a contrapès. Un cop aixecades les natges de la cadira, realitzarem un gir dels nostres peus per situar-nos davant de la nova cadira. Ara, acompanyarem la baixada frenant de manera progressiva al mateix temps que anem flexionant els nostres genolls i carregant el nostre pes a la cama del davant. Cal vigilar que la persona quedi ben asseguda, arrepenjant l'esquena contra el respatller i els peus ben col·locats a terra.